al Pla Clima fem un nou pas endavant per a complir els objectius de desenvolupament sostenibles de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides, donem resposta i compliment a la nostra declaració aquí, en aquest ple d'emergència climàtica i, a més, els compromisos que tenim amb el Pacte d'Alcaldies pel Clima i per l'Energia. Un pla transformador i estratègic que el que vol i l'objectiu del qual és accelerar la lluita contra el canvi climàtic. Com vostès saben perfectament, des del 2019 la crisi climàtica s'hi li ha afegit una crisi energètica amb l'encariment del cost de l'energia. Necessitem disposar d'autosuficiència energètica i necessitem reduir la factura d'energia d'aquesta casa de la Diputació de Barcelona. També necessitem enfortir la capacitat d'adaptació i de resiliència de les xarxes de parcs i d'infraestructures dels recintes de la corporació. Per això, el Pla Clima es presenta com una estratègia global a desenvolupar amb un total de 8 anys, orientada a l'acció que es divideix en 2 àmbits fonamentals, la transició energètica i la mitigació amb 34 accions i l'adaptació, la resiliència, amb 21 accions. Amb el desenvolupament del Pla Clima